Doncs a partir del 9 de març, nosaltres des de la UGT de Catalunya iniciem una campanya. Una campanya que és interpel·lant directament a totes les empreses, aquelles que tenen la responsabilitat de tenir plans d'igualtat ja registrats, i els farem arribar una carta en la qual els hi posarem i els recordarem quina és la seva obligació i les farem signar també el seu rebut. Per què? Perquè després volem fer una campanya contínua, saber quina ha sigut l'evolució d'aquesta carta, si s'han complert aquestes mesures i aquesta llei que està dient que s'ha de complir, i a partir d'aquí ho farem públic. Ho farem públic no única i exclusivament denunciar allà on toqui si no s'han complert el mandat legal, sinó que ho farem públic també de cara a la ciutadania, perquè tothom sàpiga que realment les polítiques d'igualtat a les empreses queden molt bé escrites en un paper, però la realitat és que no s'estan complint i no són efectives en els centres de treball.